En aquest vídeo parlarem de com afrontar amb èxit i seguretat una entrevista de feina. 5 consells per començar. 1. L'entrevista s'ha de preparar i practicar, no pots improvisar. 2. L'entrevista comença en el moment en el que et truquen per citar-te. Quan busques feina i et truca un número desconegut, pensa que sempre pot ser un entrevistador o una entrevistadora i has de tenir una bona actitud quan contestes el telèfon. 3. Si en la trucada et trobes en un lloc amb molt de soroll, mou-te i truca en uns minuts. 4. L'entrevista podrà ser presencial o virtual. 5. No et quedis amb dubtes sobre l'adreça i la persona de contacte amb qui tindràs l'entrevista. 2. I com preparo l'entrevista? Abans de l'entrevista, busca informació sobre l'empresa. És una empresa gran? És petita? Quins projectes té? Analitza el lloc de treball i analitza el teu perfil en base a l'oferta. Quines tasques hauràs de fer? Quines competències et demanen? Quines tens tu? Quins són els teus punts forts respecte al lloc de treball i quins hauries de millorar? Prepara les preguntes clau. En gairebé totes les entrevistes hi ha unes preguntes típiques. Què pots aportar a l'empresa? Quins són els teus punts forts? Explica la teva experiència. Per què vas deixar l'última feina? Per què no has estat treballant durant X temps? En resum, fes un treball de reflexió per autoconèixer-te. Si saps quines són les teves habilitats, els teus valors i els teus interessos, aniràs més segur a l'entrevista. Durant l'entrevista, no arribis tard, no mengis xiclet i vesteix adequadament pel lloc de feina al que estàs optant. Contesta el que et pregunten sense donar informació de més, evitant comentaris negatius i enfoca el teu discurs al lloc de treball, destacant sempre les funcions i les habilitats més rellevants per a aquella oferta. Controla també la comunicació no verbal. Mira els ulls, controla la teva postura i tingues una actitud positiva. Per últim, no et quedis amb dubtes. Pots preguntar a l'entrevistador o l'entrevistadora. Després de l'entrevista, fes una valoració de com t'has sentit i pensa en si t'ha costat contestar alguna pregunta per tal de preparar-la millor en la següent entrevista.